Es tracta d'un programa pioner dotat amb 900.000 euros que pretén evitar incendis i inundacions. Serà executat per les Brigades Forestals d'Imelsa. El president de la Diputació, Alfonso Rus, durant la presentació d'este pla als mitjans de comunicació, ha recordat que, segons la Confederació, són els ajuntaments els que han d'assumir la responsabilitat de la neteja de barrancs i de cabals de rius. El nou programa posa a disposició dels ajuntaments un equip de 50 persones, així com 3 màquines desbrossadores. Tan sols una d'elles, única a Espanya, és capaç de realitzar el treball de 25 persones. Amb els nous equips es podrà netejar una hectàrea de sòl per dia. Es la primera máquina que hi ha en Espanya para netejar el tema dels barrancs, que a més creguem que era necessari. Anem a posar 50 persones, anem a posar les 3 màquines i al mateix moment, si fan falta més brigades, com n'hi ha 575, és així, Margot? 575, però si hi ha que posar més brigades, posarem més brigades perquè se netegen. I si va bé la maquinària i veigueren que ens queden curts, doncs en compraríem 3 més i en vez d'haver 3 en faríem 6. La Diputació ja ha remès en 3 sol·licituds d'actuació a la Confederació, de les que 51 ja han rebut l'aprovació de l'ens hidrogràfic i 53 estan en tràmit de resolució. Després de l'encontre amb la premsa, s'ha visitat la urbanització Masia del Traver de Riba-roja del Túria i s'ha fet una demostració de la nova maquinària adquirida per Imelsa per a la neteja dels barrancs de la província.